Doncs el projecte d'internacionalització de l'escola és molt important perquè els alumnes puguin assolir una competència que és essencial per la vida, que és la competència global. La idea és crear experiències tant dins de l'aula com fora de l'aula, on els alumnes tinguin la possibilitat de fer servir la llengua estrangera. Conèixer més enllà del seu món, no? Del seu món de l'escola, del seu món del seu poble, de tenir sempre una mirada oberta a altres experiències que poden venir donades per ja bé a fer un viatge d'intercanvi, a connectar-se amb una escola d'un altre país. A mi personalment m'ha ajudat molt el tema dels intercanvis i conèixer nova gent de fora, perquè a més de donar-me l'oportunitat de viatjar i conèixer món i altres cultures, jo la veritat que m'han portat amics que encara segueixo parlant amb ells. Hem viatjat a Holanda, hem estat a Anglaterra, a França, i crec que aquestes experiències ens ha fet créixer com a persones i també acadèmicament per aprendre noves llengües estrangeres. Doncs ja fa 2 anys que l'escola va decidir adherir-se al que anomenem el diploma dual. És un programa que el que permet és que l'alumne que així ho vulgui pugui obtenir 2 titulacions simultàniament. La primera en el seu país d'origen, en aquest cas el batxillerat aquí a Espanya, i la 100% presencial, i la segona seria el batxillerat nord-americà, el High School Diploma. Presencialment no es fa, per tant és tot 100% online. Jo vaig decidir fer el dual perquè era una cosa que no s'havia fet mai, que la vam començar a fer i em va semblar interessant, perquè a mi també m'agradaria estudiar fora si pot ser, i a més conèixer un altre sistema educatiu i tenir un altre títol a la vegada que et treus el batxillerat està molt bé. Es basa en 3 pilars fonamentals, que són la immersió lingüística, ja que l'alumne totes les comunicacions, totes les activitats, quan parla amb el professor nord-americà ho fa en l'idioma anglès, amb la qual cosa acaben obtenint un nivell d'anglès avançat. El segon gran pilar seria la immersió tecnològica, ja que l'alumne utilitza uns programes i unes plataformes que el fan millorar en el maneig de les noves tecnologies encaminades cap a l'aprenentatge digital. I finalment la immersió personal, que seria cabdal per nosaltres, ja que dota l'alumne d'autonomia, de maduresa, de gestió del temps, de la capacitat d'anar més enllà, d'aprendre, de ser autocrític i de moure's en entorns diversos i multiculturals diferents.